Ahir es va mentir. Es va dir, això no suposarà en cap condició, no afectarà la vida de la gent. És mentida, perquè això afectarà el dèficit. I avui el president Rajoy torna a mentir. És intolerable que ahir no s'expliqués i encara més intolerable és que menteixin quan ho expliquen. Perquè resulta que el comunicat de l'Eurogrup desmentia el que va dir de Guindos i desmenteix el que ha dit avui Rajoy. És un rescat. Ens imposen un memoràndum, és a dir, condicions. Per tant, que no ens aixequin la camisa. El que ens estan plantejant és diners per la banca i deute de tots, i que, a més, aquest deute, òbviament, computarà com a dèficit. És més, la gran paradoxa és que ens diuen que computaran com a dèficit des d'Europa, però a la vegada ens obliguen i ens condicionen a eixugar aquest dèficit de forma accelerada. Dit d'una altra manera, ens donen diners perquè salvem a la banca, això computa com a dèficit i a l'hora de la veritat això afectarà encara amb més retallades i amb més escanyament de la gent. No és tolerable ni és acceptable. I Artur Mas ahir va sortir en el minut 1, més ràpid fins i tot que en Rajoy, per dir que avalava l'operació. Jo crec que els catalans no ens podem permetre un govern tan poc sensible amb la gent, perquè el senyor Mas sap perfectament que una operació d'aquestes característiques el que significa és més escanyament a l'economia i més escanyament a la gent. I que serà l'argument perquè després d'ell continuï retallant.